Comença una setmana amb molts dies festius amb motiu del Pont de la Puríssima. Berlín, Viena, Amsterdam o Roma es col·loquen entre les ciutats més sol·licitades per aquest pont. Els destins que més hem venut per aquest pont són estades a capitals europees, per veure els mercats a Nadal o per començar alguna compra de cara a les festes. Després també estades en ciutats espanyoles, Madrid, Sevilla, Saragossa, i algun ha començat a fer alguna escapada a la neu per encetar la temporada. L'any 2015 es van incrementar les vendes respecte a l'any anterior, però aquest any s'han mantingut igual l'oferta i la demanda d'escapades pel pont de la Puríssima. Encara que durant aquest pont la gent aprofitarà per marxar, el Nadal i especialment Cap d'Any és quan més escapades estan previstes.